aquesta primera visita a Terrassa com a presidenta de la Diputació. L'hem volgut emmarcar, com deia l'alcalde, en aquest suport a aquests fets tràgics que van succeir fa un any, un suport a nivell polític de recolzament a l'alcalde, a l'equip de govern, al consistori, però també un suport en la inversió i com la ciutat ha d'abordar aquesta recuperació d'aquesta realitat física alterada. Això ho fem treballant conjuntament, d'acord amb les prioritats que ens marca l'equip de govern, i ho concretem amb una subvenció de 877.000 euros per poder posar al dia, com dèiem, aquestes infraestructures, que són moltes, sobretot aquestes infraestructures en relació al paisatge, al paisatge urbà, que és molt important avui dia per donar qualitat a les ciutats. Per això, avui aquesta visita a diferents indrets on podem no només avaluar el que va suposar les ventades de l'any passat, sinó també com podem començar a fer aquest camí que l'Ajuntament està fent per recuperar la realitat alterada.